cap enrere. Una mica o molt. El que faci falta. Si mirem enrere i trobarem els valors que ens han portat on som. Un insulto para los catalanes. La constància i la creativitat. L'emoció i la raó. I trobarem el que els nostres pares, avis, besavis, van fer. Per tot això fa més de 65 anys que recuperem el patrimoni de Barcelona. I seguim recuperant la memòria de la ciutat. Una ciutat bombardejada i recupera la seva memòria, fill de puta! Mirant enrere, per continuar endavant. Construïm junts Barcelona. S'ha matat el Paco!